Nosaltres som estudiants d'aquí del CITEM, concretament estem fent tercer de multimèdia i actualment el que estem fent aquí és explicar la nostra experiència en aquesta carrera i una mica explicar la filosofia del CITEM i explicar quines són les carreres que abarca aquesta universitat. Per exemple, abans d'entrar en aquesta carrera no tenia gaire clar cap a quin camí tirar i a mesura que he anat estudiant coses m'he adonat que hi havia coses que no sabia que podia fer, que m'han agradat molt, he començat a investigar pel meu compte i he començat a pensar en projectes nacionals que podré fer a partir del que he après allà.